Acció! Benvinguts a l'altra banda del estetoscopi, on descobrim el càncer des del punt de vista de qui els tracten, els metges. Avui parlem de When Breath Becomes Air, l'autobiografia inacabada de Paul Kalanithi, que convida a reflexionar el significat de la vida quan saps que s'està acabant. La mort és inevitable, però què passaria si aquest dia deixés de ser una idea llunyana i es convertís en una idea propera? Aquesta és la història d'un metge que, just quan arriba al punt àlgid de la seva carrera, descobreix que té càncer. Des d'aquell moment passa a curar vides a intentar comprendre la seva pròpia. Un llibre que no només parla de morir, sinó parla sobretot de viure, amb sentit, amb amor i amb consciència. Avui reflexionarem sobre què vol dir ser metge, pacient, però sobretot humà. Entrem de ple en un dels temes més profuns del llibre de Paul Kalanithi. Aquesta idea de la medicina no és només una ciència, sinó també una interpretació d'experiència humana. A mi aquesta frase em va impactar molt, perquè em fa pensar que curar no només és aplicar coneixement, sinó comprendre el que significa viure i patir de veritat. Totalment. I ell ho vivia així, sobretot perquè era neurocirurgià. Quan treballes amb el cervell, treballes literalment amb el centre de la identitat. No només manipules teixits, sinó la persona que hi ha darrere, i a mi això em sembla molt bèstia. És aquí on entra aquesta dimensió humana de la medicina. No hi ha prou en saber operar o diagnosticar. Has d'entendre què representa per a aquell pacient perdre una capacitat o com canvia la seva vida després d'aquesta notícia. Exacte. I això és el que ell vol dir quan afirma que la medicina és també una interpretació, que cada pacient t'obliga a mirar més enllà de l'objectivitat. No pots reduir el sofriment a una dada clínica. De fet, m'agrada molt com ell mateix reconeix els límits de la ciència. Diu que és útil per manejar el món, però que no serveix per entendre coses com l'esperança, la por o la virtut. Sí, i que la manera d'abordar aquestes coses no és teòrica, sinó pràctica. Per això deia que l'acció moral, el fet d'actuar amb compassió, és molt més valuosa que la simple especulació moral. Em sembla molt potent. Perquè també ens recorda que la medicina no és només curar cossos, curar persones, sinó per donar sentit quan la vida tremola. Preciós. Creus que la societat realment entén què implica per un metge treballar cada dia amb el sofriment? Sincerament, crec que no. Crec que en valorem la feina, però no som conscients del pes emocional i moral que arrosseguen. Llegint-lo em va sorprendre com parlava de la culpa. Sí, deia que era un jove anorós i no només per les morts, sinó també pels casos en què salvar algú pot significar condemnar-lo a una existència sense autonomia. És una càrrega brutal. Alhora, per poder continuar, molts metges desenvolupen una insensibilitat, com un mecanisme de defensa. Ell mateix ho reconeixia. Si no t'endureixes una mica, t'enfonses. Totalment. Però alhora és trist, perquè aquesta insensibilitat et pot fer perdre la connexió amb el pacient, i és un equilibri molt fràgil. A més, el sacrifici personal també pesa molt. Masses hores setmanals, hores de descans incompletes, costa imaginar-ho. Per això ell deia que la neurocirurgia només tenia sentit com a vocació. Si fos només una feina, seria una de les pitjors feines que hi ha. És curiós, perquè quan passa a metge a pacient, tot canvia. Crec que realment és aleshores quan entén de debò què significa patir. Sí, quan li diagnostiquen el càncer, la seva vida es trenca, perd el futur que havia planificat i la seva identitat professional. Ja no és qui actua, sinó el que rep l'acció. Em va impressionar molt quan diu que es va convertir en un record d'ell mateix. El seu cos ja no podia fer el que havia fet sempre. És com si hagués perdut el jo que el definia. I el temps es transforma. Deixa de pensar en dècades i passa a viure un present més continu. Cada dia pot ser un regal o una amenaça. Alhora, però, això el porta a redefinir els seus valors, a buscar autenticitat. De fet, diu que el càncer, d'alguna manera, va salvar el seu matrimoni. Sí, perquè el va obligar a centrar-se en allò essencial. L'amor, la presència, el sentit. Em sembla molt humà que, sabent que el temps s'acaba, decidir ser pare. Això em connecta amb una altra pregunta. Parlar de morir ens fa més conscients o més porucs? Jo crec que més conscients. Quan parles de la mort, la mires de cara
i això et fa valorar la vida amb més profunditat. Estic d'acord. Tot i que també pot espantar molt, però Kalanithi ho transforma en una recerca d'autenticitat. Torna a la literatura i a la filosofia per trobar paraules que no han sentit a l'amor. I fixa't en el que li deia la seva oncòloga, que s'ha de centrar en els seus valors, no en les estadístiques. A mi em sembla això preciós, que la medicina pot parlar-te de probabilitats, però no de sentit. Exacte. I al final, ell no busca l'esperança en una cura, sinó en dies plens de propòsit. És una manera de viure la mort i sense fugir-ne d'aquesta. Sí, i m'encanta com la seva dona resumeix tot això dient que la seva història no és una tragèdia, que malgrat tot hi ha bellesa en la manera com va viure fins al final. I aquí entra l'última idea. Llibres com aquest poden ajudar a humanitzar la medicina i la manera de combatre el càncer? Sí, jo crec que sí, i molt, perquè ens mostren la malaltia no com una estadística, sinó com una experiència humana. També ens recorden que els metges són persones. Dubten, pateixen, tenen por, i que la seva feina és molt més que salvar les vides. Exacte, i ell ho expressa molt bé quan diu que la relació metge-pacient, de vegades, no és més que dues persones arraulides davant de l'abisme, sense jerarquies, sense màscares. M'encanta aquesta imatge. Al final, tots estem una mica en aquesta situació, buscant sentit enmig de la fragilitat. I potser això és el llegat més gran del llibre, recordant-nos que la medicina, com la vida mateixa, és sobretot una forma d'interpretar l'experiència humana. Exactament. Crec que entendre la mort pot ser, paradoxalment, una de les maneres més plenes d'aprendre a viure. Per això, si voleu col·laborar amb la Marató de TV3 i ajudar a seguir investigant per vèncer el càncer, adreceu-vos al següent número de compte. Gràcies per escoltar-nos a l'altra banda de l'estetoscopi. Fins al proper episodi i recordeu que cada gest i cada paraula poden donar la diferència. Ahora se ve la cortina. Ara, ja està. 3, 2, 1. Acció. Dale, no. Tornem-hi. Vinga. Espera, ¿ves? ¿Qué mesa? ¿Qué mesa? Con la única que tenemos. La única que tenemos. Pensaba que ibas a decir esta. No. 3. Avui parlem de When Brief Becomes Air, l'autobiografia em sembla molt potent. No, hòsties, no. 2.25, sí. 2.25. Hasta 2.35, va. No, da igual, Vale. joder. Bueno, va. Això em connecta amb una altra pregunta. Parlar de mort ens fa més conscients o més porucs? Jo crec que més conscients. Quan tu... El pollo... Que si no lo tengo que coger. No te sé.